Els artistes participants en aquesta edició de l'Aplec de Saó, que se celebra aquest cap de setmana, ja estan fent la seva estada aquests dies al Centre d'Art i Natura de Farrera i estan preparant les seves intervencions inspirades amb l'entorn on es troben i que serà precisament l'escenari de les seves obres. Faré una mena de personatge mitològic, em vestiré amb uns estris, mitològic rural, mig àngel, mig dimoni, mig terrenal, mig celestial. Els primers 2 o 3 dies vaig estar passejant molt per l'entorn i una mica em va venir com aquesta cosa com molt ancestral, per això aquest personatge. Cada nota té el seu per què, perquè aquí què has de dir, què més pots dir, què pots fer més bonic que el que ja tens al voltant, no? És molt difícil que no se't mengi l'espai. Però aprens a dialogar d'alguna manera amb aquesta bellesa i a observar-la i a veure't capaç de saber veure bellesa, que això crec que també és molt important com a éssers humans. També hi participen la parella de Sardenya, Adelma Dau i l'Ella de Marchi. Laia Llach oferirà un concert a la tarda, quan també es farà la presentació dels projectes Em Sembla Pirene i l'Escola Itinerant de Música i Dansa del Pallars. A més, es torna a repetir l'espai Debat Saó el diumenge. El diumenge també farem el segon any de jornades de debat, que també està molt relacionat amb això, amb que Saó sigui un espai de trobada també de pensament vinculat a reflexió respecte a lo que és el canvi climàtic, però també amb el paper que poden tenir les humanitats o les arts, en aquest cas, també, en tota aquesta reflexió. Enguany l'Aplec de Saó arriba a la 10a edició i ho fa plenament consolidat. L'any 12, tota la Junta d'aquell moment ens vam trobar per tirar endavant un nou projecte, que és que els artistes s'havien d'involucrar amb la natura i havien de parir un nou projecte arrel de la seva experiència d'estada al Centre d'Art i Natura a Farrera. Cert que en 10 anys doncs, és un petit festival que podem considerar que té trajectòria i n'ha de seguir tenint, perquè s'ha demostrat que, a més, és una molt bona combinació. Des del Centre d'Art i Natura es considera que és una de les activitats que els identifica més, ja que combina lloc de residència, lloc de creació i compartir-ho amb l'entorn natural, triangle de l'essència del Cant.